Bon dia, soc Jesús de la Taverna de la Ser i la nostra proposta per a la ruta virtual de la tapa és l'Almodrote. L'Almodrote és una tapa d'orígens sefardí, jueva, ja que es trobem així al barri jueu de Sagunt, doncs pensem que és interessant recuperar un poc la part de la nostra història. Els ingredients de l'Almodrote són, per una banda, tenim l'albergina, un formatge curat, ceba, ou bullit, oli, comí i sal. I també porta el pan ácimo. El pan ácimo és un pa jueu que s'utilitza a la víspera de la Pasqua i té l'origen en l'èxode quan ixen d'Egipte i com que ixen de correcuita, sense temps, doncs no utilitzen el rent i ho fan sense rent. Al Almodrote ara el que fem és, tenim ja l'albergina d'entorrat, de llevar la pell, l'he fet a tiretes i anem a barrejar-la amb els altres ingredients. L'albergina, la ceba també torrada, remenant una miqueta que es vagi portant. Afegim l'ou bullit trossejat, afegim un poc de formatge, el pan ácimo el fem a trossets, l'aderezem en oli, un poc de sal i unes brisquetes de comí. Anem a emplatar la nostra tapa. Afegim un poquet d'oli perquè estigui més sabrosa i així teniu l'Almodrote. Bon profit!